privat, molt pobre, molt minso, molt limitat, molt mesquinet, en el sentit que preferia 1000 vegades més un paisatge de l'Escola d'Olot que no pas una escultura, posem per cas, d'un Torres Monzó o fins i tot un paisatge d'Enric Marquès o de l'Emília Xargay. Llavors, aquests encàrrecs públics eren molt cobejats i veure que any rere any els guanyava el mateix artista, devia crear una certa, dic jo, una certa aprensió al seu voltant. De fet, en Fita és l'artista més visible de la ciutat durant una bona colla d'anys, encara ara, diria jo, de fet és l'únic, com a exemple, que té una fundació patrocinada pel Gran Faraó, també. És l'únic artista que té tanta obra pública i, de fet, si l'analitzem de ben perspectiva, és com un cas aïllat, com una mena de bolet al mig dels artistes contemporanis de l'època. Ja n'he esmentat uns quants, Torres Monzó, l'Emília Xargay, Enric Marquès, sumem-hi els tres grans, Isidre Vicens, en Jesús Portes, en Vilafàbrega, en Tapiola, fins i tot, en Fulcarà, Perpinyà, alguns ja són d'una generació una mica posterior, però vull dir, feien una mica de pinya. En Fita és com un cas a part. És com una, ara no recordo qui ho va dir, però està molt ben definit, és com una Girona dintre de Girona. Fita representa una Girona dintre de Girona. I aquesta Girona, ficada dintre la Girona més gran, és la Girona que també en un cert moment, on Fita va ser prou hàbil també per desvincular-se aviat, és aquella Girona que encarnava l'Opus Dei, i en el qual ell hi va estar. No vull entrar en aquest tema, tot i que em sembla que sempre l'hem deixat de banda perquè és una afinitat que va tenir i que el mateix Fita l'incomodava, per això em va sortir. Sempre l'hem apartat i a mi em sembla molt interessant perquè explica també moltes coses d'en Fita, no necessàriament dolentes, explica moltes coses, però en Fita, que no havia volgut mai, i a més ell mateix ho manifestava verbalment, vull dir, no és que és una conclusió que hagin tret, sinó que ell també ho deia, no li interessava formar part de cap grup, que jo sàpiga de l'únic grup que va formar part va ser Flama, aquell grup que van formar quan encara era alumne de l'Escola de Belles Arts Sant Jordi de Barcelona, amb en Romà Vallès, en Joan Lleó, els que feien aquests frescos d'església, com el de l'església de Betlem o de Sant Joan d'Horta, i de Tossa, sembla que va fer un fresc a Tossa. Fora d'aquest, i de puntualment, sembla que era a principis dels 60, que va formar part d'aquell grup de Girona que anava apareixent i desapareixent al llarg de les dècades, que era, de fet, una excusa perquè els artistes gironins es poguessin agrupar i tenir més força per poder exposar junts, i per tant repartir-se, siguem clars, repartir-se les despeses del lloguer de la sala d'exposicions on anaven. Molt breument, en Fita va formar part d'aquest grup de Girona, on hi havia en Paco Torres Monzó, l'Emília Xargay, en Fulcarà, una colla d'artistes gironins que durant 3-4 exposicions a Girona, a Figueres, a Palafrugell, van fer alguns bolos per exposar la seva obra i tenir alguna ocasió per vendre. Era molt important vendre, vivien d'això, aquests artistes. Però fora d'això no va voler formar part de cap grup, no va ingressar a l'EDAC, no es va voler comprometre amb l'EDAC, no volia tenir vincles a ningú. Ell mateix va cultivar aquesta imatge de l'artista, no diré solitari, però sí, perquè solitari no ho era un home que sempre, tota la vida, afortunadament, va estar molt envoltat d'amics, i jo diria que de molt bons amics. Però sí aquest culte a la individualitat. I en l'obra de Fita això és molt evident. Aquest no voler repetir-se mai. Quan ja deies, en Fita va per aquí,
feia allò que en diuen en castellà un requiebro, clar, i se'n anava cap a una altra banda. Això potser ho havia tret de Picasso. Picasso era el gran expert a fer-ho, això. Quan ja semblava que l'idees l'havia feta, ja havia passat la rella per algun lloc, t'obria un xaragall cap al costat i se n'anava. Doncs el Fita feia exactament això. L'incomodava ser encasellat. L'incomodava no ser únic, no suportava la repetició. Això és molt bo com a acte creatiu, però també ha creat aquesta sensació, cultivada també pel mateix Fita, que en Fita no tenia estil. Que l'estil de Fita era no tenir-ne, era aquest anar d'un costat a l'altre, anar provant, anar experimentant, anar canviant, anar destarotant una mica. És molt interessant com a acte creatiu, però potser també forma part d'aquest caràcter de no trencar mai aquesta expectativa creada al voltant d'ell i cultivada, alimentada per ell mateix, de ser tan únic que cada obra havia de ser el naixement d'una nova era, gairebé. Fixeu-vos que en Fita funcionava molt per sèries, per seriacions. I és una cosa que també em crida, que seria un altre element. Ja no sé on estic, però seria un altre element característic, des del meu punt de vista, no pretenc sentar càtedra, simplement comparteixo impressions que en tinc. Aquesta seriació és una prova per mi que per en Fita no existeix l'obra acabada. No va existir mai. Crec que per ell l'obra era el procés. I de fet amb això és molt modern i ho és molt des del principi, des dels seus orígens, des d'aquest marrec que estava allà llegint sota un arbre un tractat d'anatomia. El procés, el camí, l'experimentació, la provatura ja és l'obra. De fet, intenteu recordar títols de sèries, incisions, rebrecs, plecs, aixafaments, no sé, me'ls invento, talls. No us sonen, sèries d'aquestes? De cop entrava al taller i trobaven allà una aixafada. Clar, ja tenia una sèrie. Començava a agafar aquella llauna, la treballava, la moldejava, la pintava, l'aixafava encara més, la pintava, la deixava que es rovellés més, llavors estudiava aquell rovell i llavors allò ho penjava i ho exposava. Allò era l'obra acabada. Però en realitat no és obra acabada, és el procés. Poques vegades un artista haurà ensenyat amb tanta perseverança el camí per arribar a algun lloc. Però aquest lloc on volia arribar, quin era? Jo no l'he vist del tot. Segurament alguna d'aquestes obres potser hauríem de fer una anàlisi molt detallat de totes aquestes 10.000 obres que conserva o que té catalogades la Fundació. Potser hauríem de fer un buidatge molt exhaustiu de tot aquest treball, mirar obra per obra i mirar cap on volia anar, o algun d'aquests camins on volia anar. Però en realitat el que fa constantment en Fita és ensenyar-nos el procés. Quan anaves al seu taller, i això molts de vosaltres segur que us hi heu trobat, jo, almenys jo les vegades, parlo ja només per mi, no em fico amb ningú, les vegades que hi havia anat sempre era perquè, com a periodista, perquè havia fet una obra, havia rebut un encàrrec i, que sé, d'un hotel, recordo l'última vegada que hi vaig anar, no per una obra d'aquestes, per un hotel que li havia fet un encàrrec d'uns vitralls, el vitrall, que el tenia allà, va ser l'última cosa que em va ensenyar. No li interessava per res el vitrall, però em va ensenyar un raconet d'allà a l'estudi, ple de serradures, i anava dient, ostres, que interessant, fixa't. I ho agafava amb les mans i m'ho ensenyava, i clar, refugia, perquè per allà hi havia, com a taller d'artista, a casa meva només hi ha pocs,
molta pols, però al taller d'un artista, a més, hi ha trossos de sardura, com es diu allò, dels brims de ferro tallat, que també fa com un pols brillant, del mateix vitrall, de trossets de vidre petitons de colors, i allò barrejat s'havia remolinat en un racó i feia com una mena de, no sé, com un pòsit màgic per ell no sé què cordons hi veia, però hi veia allà unes coses meravelloses. Això no era un cas insòlit, era l'actitud habitual d'en Fita davant del món. Recordo la passió en què parlava de les roderes dels tractors, dels xargalls de la pluja, d'un paraigües, recorden com a dira, d'un paraigües trencat. Paraigües trencat. I llavors te feia una obra amb aquell paraigües trencat. El procés sempre és molt visible en l'obra d'en Fita, deliberadament. Li agradava ensenyar com treballava. No sé per què, no sé si era ben bé per despertar, no diré que fos, jo crec que no era per despertar, ara que estic improvisant, no sé si era per despertar l'admiració de la seva inventiva, però jo crec que era més aviat per compartir-ho, per compartir aquest enlluernament constant que li inspirava el món, aquesta cosa, Però clar, això ha de conduir-te a una obra. Igual que dic que és molt moderna aquesta atenció al procés creatiu, més que l'obra acabada, igual que dic que és molt modern, també li retrauria el mateix que retrec, torna a ser una opinió molt personal meva, a una certa contemporaneïtat que de tant interessar-se pel procés s'han oblidat de parlar d'obres. Ja només parlen de projectes. Hi ha una por a l'obra conclusa. Hi ha una por a la responsabilitat d'assumir una feina i acabar-la. Ara no parlo de Fita, parlo d'un cert art contemporani. Igual que li valoro com a procés, també trobo a faltar l'obra acabada, que és un dels trets de la modernitat, però a la qual jo diria que també se li pot fer una petita crítica. Jo crec que no hem de tenir por de l'obra, d'assumir aquesta responsabilitat d'acabar una obra. He dit, perdoneu. Què més? Ara m'enrotllaria més coses, però per anar acabant una mica, hi ha un altre tret singular que també explica bastant l'obra d'en Fita, i és aquest gironisme, podríem dir. L'art de Fita és absolutament gironí, ni que sigui per una raó molt senzilla, que és que va viatjar molt poc. I va viatjar molt poc, jo crec que també en gran part, per les limitacions que li va suposar la seva invalidesa. Però abans de l'accident havia guanyat una beca que li va permetre anar a París. Si no m'equivoco, devia ser l'any 50, l'any 49, 50, una beca de la Fundació Amigó Cuyàs per poder anar a París. Jo no sé si va arribar a anar-hi a París. No tinc documentació, ho desconec. No sé si va arribar a anar-hi, però el que sí que sé, perquè m'ho va explicar un cop, és que li havien agradat molt els castells del Loira. Com a mínim els castells del Loira els va veure. L'any següent d'aquesta beca per anar a l'estranger en va guanyar una altra per recórrer Espanya. I aquest viatge sí que el va fer. De fet, al cap de poc, en una altra entrevista que li van fer a Los Sitios, de fet, no era una entrevista, el sotmetien al qüestionari Proust, en Josep Víctor Gay li pregunta quins són els artistes que més admires. Estem parlant d'en Fita, I en Fita diu todos los españoles, el Greco, Velázquez, Goya, vaja, la santa trinitat del franquisme.
No dic perquè en Fita fos franquista, vull dir, són els que tocava dir en aquell moment. Però estic segura que sí, que hi ha aquesta certa influència, és a dir, que ell admirava aquest tipus d'art. Que potser és un altre pòsit que faltaria gratar una mica en aquests orígens, en aquesta etapa formativa d'en Fita, perquè com a fill de l'hospici, per tant, com a artista subvencionat als seus estudis, és a dir, va ser la Diputació amb molta visió que li va finançar els estudis, primer a l'Escola de Belles Arts d'Olot i després a l'Escola de Belles Arts Sant Jordi de Barcelona. És a dir, ja hi veien un talent que s'havia de desenvolupar. Quina formació hi havia en aquests centres d'art? Una formació acadèmica. Era la formació dels Goya, dels Velázquez, de grans artistes, alto. Poca broma. Però no són els que associem a una influència que ajudi després a fer una obra trencadora o una obra renovadora d'un cert panorama enquistat, com era el de l'art català, ja no dic l'espanyol, com era l'art català en els anys 40 i 50. No són els que més contribuïen a renovar o a airejar l'ambient. Dic que et sorprenen aquests artistes que anomena ell perquè tots els que hem escoltat alguna vegada en Fita recordem la gran admiració que sentia per en Miró, per la manera de mirar de Miró, que era aquesta manera que ell també assumia, aquest enlluernament del món, aquesta mirada interior cap al món. Jo aniria acabant. L'última cosa que volia dir és aquesta mateixa obra, aquesta abundància d'obra que hi ha de Fita, no sé si la compartiu, però la sensació que tenim Fites per tot arreu, passejant per Girona mateix, no cal anar a una sala d'exposicions, per Girona mateix trobes obres de Fita a cada cantonada, pràcticament. És per valorar-lo, per tenir un referent, per tenir una perspectiva, per jutjar-lo, és una arma de doble tall. En el mateix catàleg dels 90 anys, la Judit Subirats, parlant del seu pare, d'en Josep Maria Subirats, que eren grans amics amb en Fita i que van compartir encàrrecs a la Sagrada Família, i aquest seria un altre tema. Jo soc dels que creuen que la Sagrada Família s'hauria hagut de deixar com estava, però és una opinió molt personal, perquè ja no és l'obra d'en Gaudí, és l'obra no d'en Fita ni d'en Subirats, és l'obra d'uns gestors culturals, que d'aquí 50 anys no recordarà ni Déu. Llavors, quin valor té aquesta Sagrada Família construïda des dels despatxos, una mica. Però bé, això és un altre tema. Però aquesta arma del doble tall, que és un artista que té una obra tan visible, la Judit Subirats deia que justament aquests dos artistes, el seu pare i en Fita, que havien sigut els grans renovadors de l'art religiós de l'època, els anys 50, 60, 70, no estan representats en absolut als grans museus d'art de Catalunya. De fet, és veritat, no hi ha obra de Fita al Mnac, no hi ha obra de Fita al MACBA, ni tampoc d'en Subirats. I llavors ella diu, paradoxalment, l'obra de Domènec Fita i de Josep Maria Subirats, com la de tants altres creadors de la seva generació, no té representació en el discurs oficial de la modernitat i de la contemporaneïtat dels grans museus. Però la seva empremta perdurarà en altres nombrosos espais de domini públic i, per tant, no estarà condemnada a l'oblit com ho està l'obra de molts dels seus companys de viatge de les segones avantguardes. És a dir, diu, d'acord,
ens els heu exclòs del discurs oficial. Però la seva obra és molt més visible que la de molts altres que no van tenir tanta sort de tenir aquests encàrrecs. Bé, això és cert, però mirem-ho amb ulls crítics. Aquesta visibilitat és una visibilitat d'encàrrec. Una obra d'encàrrec, no sé fins a quin punt és una obra lliure. Encara que en fet era molt lliure, la manera de treballar, però és obvi que si la catedral, per posar l'exemple més bèstia, li encarrega un crisiacent, perquè en aquella època tampoc no treballava en aquest camp, però el bisbe jo crec que no hauria encaixat gaire bé que li hagués posat un drap. Havia de ser un crisiacent. I si en Joaquim Maria Masramon li encarregava un Sant Crist per l'església de Sant Josep, havia de ser un Sant Crist, no una cosa estranya. En tot cas, les gosadies o els atreviments eren pactats. Va tenir la sort que alguns d'aquests arquitectes que li van fer encàrrecs, i parlo d'en Masramon, parlo d'en Narcís Negre, aquests bons arquitectes, d'en Josep Duixans, que van ser molt bons amics d'en Fita, va tenir la gran sort que no solament eren els que li proveïen d'aquests encàrrecs institucionals, sinó que a més tenien una bona sensibilitat. Però això és tenir molta sort. Això és tenir molta sort. Perquè el més normal és que t'hagis de cenyir a les directrius que et marca el client, i els clients no sempre accepten els atreviments. Llavors, aquesta obra pública, aquesta abundància d'obra d'en Fita, aquesta visibilitat que té, potser no és el millor Fita. És l'únic dubte que jo plantejo. Entre altres coses, perquè potser més que l'obra d'ell, o més que una entromització de la seva idea d'art, o la idea que ell tenia de l'art, és la glorificació d'un determinat poder, al qual ell, en certa manera, conscientment o no, contribuïa. És un dels grans, això no és únic d'en Fita, és un dels grans dilemes que planteja tota l'obra pública. Des del moment que està subvencionada per una institució, participes del joc de l'oficialitat. Com una institució, però si l'encàrrec te'l fa un hotel, per tornar a aquells vitralls que em va ensenyar un dia que eren d'un hotel, no recordo d'on, està subjecte a la petició que t'ha fet l'amo d'aquell hotel, que és un senyor que té, suposem, uns diners per gastar-se, per fer aquella obra, i per tant, que també té un cert poder, en aquest cas econòmic, i que et dirigeix el camí cap on vas. Llavors, a mi em sembla, i acabaré aquí, que tota l'obra d'en Fita és aquest equilibri que feia entre la seva recerca personal, aquell seu patiment interior, que aflorava a l'exterior en formes diverses, en totes aquestes sèries que ell feia, però a més de conjugar la seva ànsia de manifestar-se lliurement i no contradir, perquè li incomodava molt sortir de rella en Fita, no contradir aquell que li pagava els dinars. Això no és un demèrit d'en Fita, no ho dic com una crítica, en el sentit que aquest equilibri el va haver de fer tota la vida, perquè més que cap altre artista de Girona va haver de bregar amb aquest estrany equilibri entre la llibertat creativa i les imposicions o els condicionants del poder o de l'ordre constituït. Ja dic, va tenir la sort que molts d'ells, des dels capellans, des dels bisbes, o l'amistat amb l'Abades Carrer, per exemple, és notòria, que va ser que li va encarregar aquell meravellós Sant Benet que hi ha
a l'abadia de Montserrat, que és una altra de les obres majors, jo crec, de Fita. Aquestes amistats no dubto que fossin sinceres, però provenien, emanaven d'un poder, sigui la Diputació, sigui el bisbat, sigui un hotel. És a dir, hi ha uns tentacles que condicionaven la manera de fer de Fita. Jo ho deixaria aquí, però torno a insistir per reprendre el que deia al principi. En Fita, sempre que penso en ell, molt ràpidament, no m'allargo més, sempre que penso en ell, penso en aquella mortificació que us deia abans, però hi ha alguna cosa que em commou profundament. Jo crec que aquesta narració dickensiana que té a darrere, tot aquest pòsit de desgràcia del qual prové. Però jo crec que és un dels artistes més commovedors de Girona i mai, sense que mai hagués pretès despertar ni compassió, ni amargor, ni la sensació que algú li estava en deute. Això, en tot cas, i potser no hauria de dir-ho, ho he vist molt més accentuat en molts altres artistes de la seva generació que no en tenien motius, en realitat, d'estar tan dolguts. En canvi, amb Fita, que per trajectòria vital li hauríem donat el dret de queixar-se, de dir, ostres, quina mala sort que he tingut, quina desgràcia l'accident, quina desgràcia ser un nen orfe, quina desgràcia no tenir família. Mai de la vida, mai, no només no se'n va queixar, sinó que diria que va ser un home enormement feliç a la vida quotidiana. La seva obra, després, això sortia d'alguna manera. Però va ser enormement feliç, vital, actiu, afectuós, això ja sembla un sermó d'església, però un home molt pròxim i que passaran molts anys i encara com a persona el trobarem a faltar. Jo segur que sí. Gràcies a tots. Sí, no sé si algú vol fer rebatre, tirar tomàquets, això. Pedres, ara es porten les pedres. Li ha encantat, oi que bé, gràcies. M'ha encantat, de veritat, perquè has dit els pros, els contres i no has pas deixat res. El que jo diria, no n'estic segura, però que a l'EDAC no és que ell no hi volgués ser, a mi m'ho va dir. Va dir, no me volen ni els comunistes ni els demòcrates cristians, perquè com que m'he tret de l'Opus, doncs ni un costat ni l'altre. I a l'EDAC em sembla que no el van voler. Pot ser, sí. I una altra cosa, l'obra acabada, ell tenia uns grans problemes, perquè havia dit veritat de vegades, perquè no la volia l'obra acabada, li costava molt de desacademitzar-se, de treure-se l'acadèmia que ell tenia, ho tenia al cap picat i que podem partir més coses encara. No volia, de cap manera, no volia l'acadèmia, no la volia, aquest estil. I tot el més ho has dit tan bé que no tinc res. Ostres, me tranquil·litzes molt. Gràcies. Sí, perquè jo venia aquí amb un cap com un timbal, més dispersa, com en ametlla. Gràcies. Bueno, per una persona, potser tot el gat es pensa en mai desastre, no? Són molt amables. Hi ha alguna altra pregunta? Bé, doncs us donem les gràcies i t'agraeixo molt la reivindicació que has fet, que és un dels personatges entre molts de Girona artistes que falta per entrar a la porta gran dels museus. Ell i molts d'altres que decidents i de la seva època. Sí, és un tema que penso que hem de lluitar i reivindicar constantment. Perdoneu, i pel xat, Quim Bové ha comentat de la desgràcia em va fer virtut. Ah, i tant, home, però aquesta és la gran habilitat d'en fer. Que és el que estàvem comentant.
de l'encàrrec institucional o del qui li podia portar el plat a taula li donava llebre per gat, paraules seves. Això també m'ho crec. Home, sí que va fer bastant el que va voler, però clar, és obvi que hi ha uns condicionants. I el de la Sagrada Família totalment d'acord. Sí, jo... Haurien d'haver sigut deixar-la inacabada. O que va... Bé, aquest seria un altre debat molt llarg, eh? Però... Sí. Però bé, amb això hi ha tantes opinions com barreig, eh? Vull dir, cadascú té la seva. Jo us agraeixo molt l'assistència, aneu en compte, aneu a casa d'hora, que aviat hi haurà el toc de queda. I estigueu bons, sobretot. Gràcies. Gràcies. Que també està a la Junta. Hola, guapíssima, genial com sempre. Ella deia de...